Bé, doncs aquí veiem una petita mostra del que és l'Ecoviure, que és una fira que es fa a Manresa cada any i va sobre la temàtica, sobre el que són productes sostenibles, sobre cultius ecològics i tota una sèrie de derivats, tant siguin alimentaris com d'altres temes. Ara us vam fer un tastet perquè pugueu veure. Aquí també veiem com es fan tèxtils, també el que us he dit, temes sostenibles. Bé, doncs això és el que ha estat Ecoviure. Com podeu veure, hi ha un ventall de coses molt diferents, des de productes alimentaris, energies sostenibles i bueno, moltes coses que em sembla que són bastant interessants. Ens veiem al proper vídeo. Espero que us hagi agradat.